Ens endinsem de ple a la setmana del medi ambient. Però el medi ambient s'ha de cuidar totes les setmanes. Qualsevol acció, per petita que sigui, contribueix en la millora del nostre planeta. Sí, ara hi ha un eslògan que diu "No hi ha planeta B". Això vol dir que hem de cuidar el planeta, perquè quan s'acabi aquest, què? Que no voleu un planeta bo pels vostres fills i els vostres nets? Doncs podeu contribuir. Per exemple, no volem paper d'alumini a l'escola. Oi que no? Oi que la Vanessa sempre diu, oi, no! Oi? Una altra cosa que podeu fer és reutilitzar la roba dels vostres germans o cosinets o amics. Una altra és reduir el consum. Pensar si realment comprem només aquelles coses que necessitem. També és important mirar quines empreses produeixen els productes. Doncs hi ha empreses que exploten els nens i els hi fan treballar perquè nosaltres tinguem un producte final. I això no està gens bé. Tots els nens tenen els mateixos drets arreu del món. Una altra cosa que podeu fer és continuar reciclant. A l'escola ho feu força bé. I quan vosaltres recicleu, esteu fent la separació de les deixalles. Després aquestes deixalles han d'anar a una planta on realment es fa el reciclatge. Però nosaltres fem el primer pas, el de separar. Totes aquestes coses, i més, les heu d'anar pensant una mica en família i enviar-nos alguna proposta per millorar el món. Segur que en teniu ple. La meva proposta per millorar el món és tancar l'aixeta mentre m'estic dutxant. Quan m'ensabono, tanco l'aigua. I després, per ascendir-me, la torno a encendre. I així contribueixo. Aquesta setmana, la Clàudia va enviar en activitats opcionals un sabó casolà i ens va semblar superbona idea. Jo quan era petita també feia sabó casolà amb la meva àvia. Reutilitzàvem l'oli de la cuina i en sosa càustica i aloe vera, que quan l'apretem surt aquella essència, fèiem un sabó casolà. Però nosaltres des de l'escola us hem fet la recomanació amb les barres de glicerina, perquè a l'escola no podríem manipular la sosa càustica nosaltres. Si ho feu a casa i la utilitzeu, en recordeu-vos d'utilitzar sempre els guants, eh? És una mica abrasiva. Un petonet superfort. Esperem que us agradi i si us animeu i ho feu de sabó, ens ho envieu a afegir tramesa. I així els podem veure. Segons els motllos que poseu, us sortiran d'una manera o d'una altra amb diferents formes. I segons els colorants i les essències, amb diferents colors o olors. Recordeu-vos que la vista i l'olfacte ens fan portar records. Jo, per exemple, he fet la connexió d'aquesta activitat amb l'olor del sabó de la meva àvia. Un petonet, mira, mira, volador i molt verd, pensant molt en la natura. Us estimo.